Hola, bon dia. Avui us presentarem les etapes de la vida. Bueno, la vida de les persones. Les persones passem per unes etapes des que naixem fins que morim, que són la infància, l'adolescència, l'edat adulta i la vellesa. La infància és la primera etapa de la vida. Durant aquesta etapa, els pares ens tenen molta cura, ens alimenten i ens eduquen. La infància es comença dels 0 anys fins als 12. En els primers anys ens creixen les primeres dents, ens fem més alts i ens creixen els cabells. A partir dels 3 o 4 anys ens comencem a caminar, parlar, llegir i escriure. L'adolescència és la segona etapa de la vida, juntament amb la pubertat. Patim uns canvis físics. A les noies li creixen els pits, se li semblen els malucs, li creix per les aixelles i el pubis. A les noies li creix la mida del penis i dels testicles. Li surt per a la cara, a les aixelles i a la resta del cos. I la veu se li fa més greu. També suposem... L'edat adulta. L'edat adulta és la tercera etapa que ve després de l'adolescència. Comença a partir dels 20 anys i acaba als 65 anys. Durant aquesta etapa tenim d'assolir responsabilitats i prendre decisions importants, com la de tenir fills. La vellesa és l'última etapa de la vida, anomenada la tercera edat. A la tercera edat, el cabell se li torna de color blanc i li surt les rugues a la cara. A partir dels 75 anys el cos ja no té força i ja no es pot fer treballs i activitats com abans i hem de tenir cura d'ells. Gràcies per la vostra col·laboració.